Calienta, calienta, que sale. Estoy metiéndome en el papel. Comienza otra vez. Nosaltres som la companyia Ritmados i l'obra de la que anem a parlar avui, que s'estrenarà en setembre, es diu Pa i Circ. L'obra tracta sobre un anàlisi i una sèrie de reflexions que portem fent des de la companyia i amb persones afins sobre com s'organitza el model laboral de treball i com funciona, diguem, dins del sistema capitalista la repartició de les riqueses. I un poc això mesclat entre experiències personals i anàlisis més sociològics i polítics és el que anem a tractar dins de l'obra. Ho fem partint del concepte de pa i circ, no? Diguem també la reflexió des de quin paper juga la cultura i com hi ha una cultura que pensem que és més hegemònica, que fa el joc a favor dels interessos dels grans tenidors de capital. I llavors, com que ens qüestionem des del nostre ofici, que fa l'entreteniment també, quina posició hem de prendre i des d'on ens situem com a artistes a l'hora de portar el nostre treball endavant. Llavors, compartim d'aquest concepte de pa i circ, que ve des de l'antiga Roma, i ja tractava de com, diguem, els governants es feien servir de grans aparatatges, els coliseus, el circ romà, per a mantenir el poble entretingut i no fer-li involucrar-se tant en qüestions polítiques.